confraria va néixer per la inquietud d'unes persones de Carlet, homes i dones, de custodiar tot este lloc, que és el lloc de naixement dels nostres sants. Les primeres nocions que tenim ja documentades i escrites és els primers estatuts de 1954. L'ermita és el lloc històric per excel·lència de Carlet. D'ací naix tot. Això és on va néixer Sant Bernat Maria i Gràcia i d'ací va començar a expandir-se a tots els puestos. Això és un puesto que s'utilitza per totes les associacions de Carlet, deportives, culturals, religioses, de tots els àmbits. Este dia és molt important per a tots els carletins. Se porten les relíquies des de la parròquia de l'Assumpció fins ací a l'ermita. Quan s'arriba se fa una missa solemne, després se fa un armossar de germanor, després tenim actes culturals perquè tenim el concurs de dibuix, on s'exposen els dibuixos que han fet els escolars de Carlet, tenim la presentació dels més menuts als nostres sants, els apuntem a tots en un llibre que tenim així conservat en la nostra ermita perquè durant anys i anys estiguen sempre presents als peus dels nostres sants. És un dia molt bonic, molt important i molt alegre per a tot el nostre poble de Carlet.